Avui farem una recepta d'aquelles que la tardor ens invita a cuinar. I no us estic parlant de carbasses, de moniatos, de magranes, sinó d'una carbassa ben especial, la carbassa de cabell d'àngel. S'ha de tractar diferent, perquè és clar, l'hem de convertir en un producte dolç, que ens el podem després menjar amb iogurt, amb mató, podem fer un braç de gitano, en podem fer una coca. Posem-nos a treballar. El primer que hem de fer és bullir la polpa. Però, esclar, per bullir la polpa ens cal pelar-la. Té una escorça que quasi bé és ceràmica. Costa molt de tallar. El millor és posar-la en una bossa per aliments i colpejar-la contra el terra. Dues o tres vegades fins a esberlar-la per poder-la pelar. A l'esberlar-la, l'escorça va sortint i ens permet fer-la a talls. A talls regulars, per poder retirar totes les llavors. Si teniu un amic pagès, guardeu les llavors, perquè en planti per l'any que ve. I ja posar-les a dins de l'olla per fer la primera bullida. L'hem de posar a bullir amb aigua mineral, just ben coberta. Encendrem el foc i calcularem el temps quan arrenqui el bull. La deixarem bullir 20 minuts. Ben coberta. Ok, ho tenim bé, ja la podem posar a coure. Han passat ja els 20 minuts d'aquesta primera cocció. Ara ens cal deixar-ho refredar. Clar, pel volum que en tenim, seran ben bé a 3/4 a 1 hora. Serà el moment per retirar aquestes llavors que se'ns hi han colat. Després ve una segona bullida, us ho anirem ensenyant. Una vegada refredada de la primera cocció i escorreguda, ens permet ajudar a la carbassa a treure els fils propis de la mateixa hortalissa. Ara és el moment d'ajudar-la per continuar la cocció de la confitura. La tenim ja escorreguda i es filagrassada. Ara el que hem de fer és afegir-hi de nou aigua mineral, només just que cobreixi, engegarem el foc i ha d'arrencar només el bull, i de nou la deixarem refredar perquè l'hem de tornar a treballar. Però aquest brou que farà, el suc, aquest sí que el guardarem. Arrenca just el bull, ho paro, i de nou he de deixar refredar per decantar per una banda la polpa cuita i el brou obtingut. La polpa de la segona cocció, que només ha arrencat el bull, ben escorreguda i ben espremuda, perquè sigui realment no seca, però gens aquosa. Tenim 2 quilos de producte cuit. Per aquests 2 quilos necessitem, són 550 mil·lilitres del brou de cocció, per tant, hi ha 1.100, un litre i 100, i 850 grams per quilo de sucre. Per tant, són 1,7 quilos, que ho tenim aquí. També hi tenim 10 grams de juliana de llimona, que és quasi bé una llimona, per aquesta quantitat d'aquests 2 quilos. I un canó de canyella que l'he lligat perquè no faci estelles. Ara què he de fer? Arrencar aquest xarop i deixar-lo coure fins a una densitat de 7-9 graus. Per això ho hauré d'anar mesurant amb el termòmetre. Us ho anirem mostrant. Tenim ja el xarop a 109. És importantíssim. És importantíssim tenir aquesta densitat de 109. Recordem que el xarop, per cada quilo de polpa cuita, són 550 centilitres del suc de l'última cocció i 850 grams de sucre. Jo n'hi he posat el doble perquè he aconseguit 2 quilos de polpa. Porta també el puntet de la juliana de llimona i el canó de canyella. Ara el que he de fer és anar remenant durant uns 20-25 minuts per mesclar aquesta densitat d'aquest xarop amb la polpa a un foc mitjà, sense parar de remenar, tampoc s'ha de remenar tota l'estona, però sí de tant en tant, fins que la confitura és llesta. Us la mostraré. Calculo que seran uns 20-25 minuts. Han passat aquests 25 minuts, de tant en tant he anat remenant. Us vull ensenyar com ha de ser la textura del remenat. Fixeu-vos, quan remeno ja es veu la base
de la cassola. Ha de ser no una sopa, però ha de ser humidet. La textura del cabell ha de ser aquesta. El pararé, el posaré en fred, el guardaré. Com que en faré la repartidora, el guardaré al buit i el repartiré per gaudir-lo, doncs, parents, amics i saludats.